L'apòstrof indica la supressió d'una paraula o d'una vocal quan entra en contacte amb una vocal d'una altra paraula. La més escala igual a l'escala, el més avió, l'avió, de més ahir, d'ahir. L'apostrofació no s'apostrofa davant de M o S d'alguns prefixes A de negació, com per exemple la normalitat, de simetria, davant de diftong creixent i U quan són seguides per altra vocal. El iogurt, la hiena, no s'apostrofa davant de una, quantitat que indica l'hora, i ira, la una, la ira. H aspirada, el Harry de Hollywood. Casos exposicions. El, la, més numerats, segons la lectura numeral, com per exemple el més 11, l'11, el més 12, el 12. El, la, més sigles, el pronunciament diferent segons la lectura, com per exemple la més FM, l'FM. La contracció. La contracció és la unió d'una preposició a, de, per o per a o que més un article masculí singular en el o en plural els. Només es pot formar contracció amb l'article que. Preposicions més articles. A més el, els, ho dono als pares. De més el, els, de, dels, el cotxe dels pares. Per més el, els, pel, pels, va pels arbres. Per a més el, els, per al, per als, és per als nois. Partícula que significa a casa de més article. Que més el en els és cal, can, cals. Cal Joan, can Ramon, que els anglesos.